El bosc era espès d'arbres de fulla petita i atapeït de roques llises cobertes de molsa groga les unes damunt de les altres fent muntanya. Estirat a la vora de les pedres, no tenia ni esma de pensar. Un escorpí s'acostava amb el fibló en l'aire. Caminava a poc, però recte cap a mi. Un ocellot gros i negre se li va tirar al damunt el temps de dir amén i se'l va endur. Viatge al poble de les nenes perdudes. No era un poble, era un bosc. Les nenes havien sortit de casa seva per anar a collir la vidalba, algunes la rosella, algunes l'escardot morat, d'altres la rosa de bardissa, i no havien sabut sortir del bosc, que havien hagut de travessar i el bosc se les havia quedades. Totes anaven vestides igual, faldilla vermella, cosset de floretes blaves i grogues, amb el fons de la roba blau marí. Totes eren rosses, totes duien tirabuixons, totes tenien els ulls blaus, totes duien a la mà un pom de la flor que havien anat a collir. Així que es despertaven, començaven a ballar i a voltar i voltar la soca d'un arbre, cadascun al seu, tot cantant la cançó de la matinada. I de què viviu? De castanyes, de les que encara tenen la closca verda, llisa, amb una punxa de tant en tant. Una, que duia un pom de llessamí, em va explicar la seva vida. A casa meva vivia bé. Tenia tantes nines i tants ninos com volia. Menjava sempre cervellets de colomí i plats de crema cremada. Bevia, sempre que tenia set, orxata d'ametlla tendra. Dormia fins que se m'acabava la son. I tenia temps de sobres de somiar que era peix, que era ocell, que era serp, que era hiena. Però una nit vaig somiar que les flors de llessamí em cridaven. Volien que les collís jo i només jo. S'obrien de mica en mica i del foradet que tenen al mig sortia una veueta, que era la meva, i deia, baixet, mentre jo dormia, volem que la nena que ho té tot vingui a collir-nos abans que la vella faci mel de nosaltres. Vaig llevar-me. Encara era plena nit. Encara anava amb la son encastada als ulls. Tot això un deliri. I caminant, caminant, vaig trobar el llessamí. Vaig fer un pom amb totes les seves estrelles i ara sóc una nena perduda, perquè no vaig saber trobar mai més el camí de casa meva, de la meva casa amb un jardí florit de violers i de vitadímia. Li vaig dir que si volia, jo la podria acompanyar, que les podria acompanyar totes d'una a una. De seguida va fer la cara trista i el blau dels ulls se li va entelar. Va acabar per confessar-me que s'estimava més ser nena perduda i viure en el bosc on a la nit les branques dels castanyers baixaven fins on era i tot abraçant-la l'acotxaven i li deien que l'estimarien fins a l'hora de la mort. Que si no sortia del bosc, sempre seria nena amb faldilles vermelles, amb tirabuixons com encenalls, amb el blau dels ulls ple de tendreses d'aigua i amb gotes de rosada entre el rosa dels llavis. I va afegir, amb uns ulls carregats d'innocència i sense parpellejar. Així que es perd una nena, al poble li posen el nom de la nena perduda,
i aquella nena es converteix en la patrona del seu poble. Compren una nina gran, la vesteixen de santa i li posen una corona de llautó. La fiquen en una vitrina i la van a visitar i a dur-li flors de tant en tant. Jo em dic Gertrudis. Sembla que vagi per en J.B. Foix. Herba tallada, ja sóc. Dalt d'un carro viatgera, trontollo per la drecera i em migraré en un racó. Jo que veia, i és millor, fruits rodons de la pomera i la lluna tafanera amb sa mel sense dolçor, entreveig el que m'espera, ull irat de masovera i menyspreu de ca liró. Soc brivert i el groc ja em taca. Dintre el ventre d'una vaca aniré d'un bot i amb por. La noia del riu. Per terra havien quedat closques de formatge, tres o quatre rosegons de pa. M'ho vaig menjar tot de pressa. Vaig collir més mores i de mica en mica vaig anar baixant cap al riu. L'aigua, a l'altra banda, no era blava. Era verda, amb núvols que lliscaven pel damunt. Hauria volgut ser riu per sentir-me fort i m'hi vaig ficar. Nadava com un peix. Ja no em sentia de la pallissa. El meu pare tenia uns cosins que vivien a la Barceloneta, al carrer Atlàntida. Amb els seus fills i una noia, la Mònica, anàvem a buscar petxines. Amb ells vaig aprendre de nedar i de remar. Abans de ficar-me a l'aigua, m'havia arrencat la vena del braç. La carn, al voltant de la ferida, que m'havia fet un dia que vaig caure damunt una pila d'ampolles trencades, era morada. A l'altra banda del riu hi havia una estesa de joncs i de canyes, i entre els joncs i les canyes la vaig veure. Més maca que la vida, dreta, nua, amb una forca a la mà. Tenia els cabells del mateix ros clar que tenien els meus quan era petit. La cintura estreta, cada cuixa un respecte. Com deia la meva mare dels clavells, cada clavell un respecte. Tota ella un préssec madur. M'hi vaig anar acostant. Em va veure i quan hi vaig arribar a la vora, rient, em va burxar amb la forca. Tenia unes dents que semblaven pedretes de riu de les més blanques. Sortia el sol. Totes les canyes, totes les fulles es gronxaven. Va llançar la forca i es va tirar l'aigua. Em vaig posar a nedar riu amunt amb ella al darrere. Estirats al sol, ens vam atipar de mores. Em mirava. Tenia els ulls violeta esquitxats d'or. Va explicar-me que el seu pare era moliner del molí de més amunt i jo no parava de mirar-li els ulls. El seu pare feia la guerra i només el veia els diumenges. La seva mare es deia Marta, ella Eva. Li hauria agradat ser un noi en comptes d'una noia. Caçava ocells amb mandró
els peixos, si els pescava massa petits, els tornava al riu i li agradava fer-ho perquè era com si els donés la vida. Els conills i les perdius els caçava amb gos i escopeta. Si hagués estat un noi, se n'hauria anat a la guerra, que se'n moria de ganes, però el seu pare l'hauria volgut amb ell i no li hauria deixat fer el que hauria volgut. Sense que vingués a tomb, em va preguntar si m'agradaven les bombolles de sabó. El que tenien de més bonic era que després de tanta paciència per veure-la sortir de la canya i de tant tornar sol, mentre volaven es fonien com si les punxessin. Enraonava ajaguda, amb les mans darrere del cap i mirant al cel. Jo tenia ganes de tocar-la, d'estirar-la damunt un llit de fulles verdes arrencades a plantes de violeta. Si la guerra que dura tant encara dura més, em tallaré els cabells, em vestiré de noi i me n'hi aniré. Va callar, perquè a l'altra banda del riu, més enllà i més avall d'on jo l'havia vista amb la forca, passava un home a cavall d'un ruc amb un fusell penjat a l'esquena. És el meu pare. Això vol dir que avui és diumenge. Vam trigar a aixecar el cap i quan el vam aixecar, el moliner qui sap on parava. Un aire dels més fins jugava amb nosaltres i ens vam adormir quan sortia la lluna. Es va despertar primer que jo i quan vaig obrir els ulls ja no era al meu costat. Nadava i jo vaig fer com ella. No em vaig poder aguantar i vaig agafar-li un peu. El peu em va lliscar d'entre els dits com una anguila. Sortim! Riu avall baixaven tres ombres. Són soldats morts. Per estalviar-se la feina d'enterrar-los, els llencen dalt a baix del cingle del merlot. Els empenyo amb la forca perquè no s'encallin i no es podreixin entre els joncs i les canyes que són el meu palau. Flor fòssil. Xopa de por, una flor de maduixa anava perduda i no sabia què fer. Un ram de venes d'or cremava. El sofre negre i la pols vermella, la terra blanca i el carbó lluent es separaven. I a les bandes on, per dintre, el món i el mar encara bullien, es van alçar ruixadors d'aigua fins al cel. Naixien pedres de colors entre xiscles de sargantana enfarbalà del cap a la cua. La flor de maduixa no podia fer res, de cara o d'esquena a la calç, a l'argila, a la pedra. Quan tot es va calmar, els arbres semblaven creus. Un tros de blau, foradat pel gel i pel foc, respirava malalt al cim d'una muntanya partida. La flor de maduixa, perduda i malmesa, va quedar sense aire, voltada de pols i de líquids. De mica en mica es va ofegar. L'aigua i el llot s'empedreïen. La flor maduixa, ofegada, s'anava alterant. Mil anys, un milió d'anys, alterant. 3 milions d'anys, fins a ser no res. Una lenta desfeta empresonada. Un buit en una pedra, un incís. Flor vergonya. Mentre els pètals es separen de la poncella per fer-se flor, ella se'ls espolsa. No vol ésser flor, no vol que la retratin. Flor
de foc. Surt de la pinassa en forma de paraigua, o sigui, de bolet, i es passeja tant com pot, que no és gaire perquè és de mena feixuga. La perdiu, quan la veu, fuig esglaiada. És una flor plena de seny que fa la seva vida sense molestar. I tot d'una, un determinat dia, una determinada hora, un determinat moment, sigui perquè el sol crema, sigui perquè l'any ha arribat al punt més alt de la claror, li surten flames tot al voltant, flames vives d'alegria, i aquesta alegria li fa incendiar-ho tot. Corre esperitada, xiulant i giravoltant com una baldufa, volant, alçant-se, baixant, surt fum de la pinassa, del fum neix la flama, la flor corre que salta, que l'enfoca tot el bosc i mor en el foc, tot fent-se creus, que tanta alegria hagi acabat en una estesa de carbó. Flor negra. Set pous i set nits de les més llargues es van ajuntar perquè nasqués. I mil formigues van donar la vida perquè tingués el seu color i la seva mena de vernissat. Sembla un clavell arrissadíssim i a mida un pam. S'obre durant 70 nits, les més fosques, les més quietes, les més mortes. La busquen a les palpentes per fer-ne l'ungüent que fa patir. Aquest ungüent es posa darrere de les orelles, entre els dits dels peus, a la part interior de la cuixa esquerra, frega fort i dorm tranquil, que el mal es va fabricant tot sol. Al cap de 2 dies i de 2 nits et despertes amb una pena tan grossa que no et deixa respirar. Una bella pena per poder-te creure important. Una pena de roc i de sal. Una pena amarga de fetge i d'entranya profunda. Una pena arrapada al coll com un clau clavat amb un martell. Una pena de 10.000 quilòmetres. Una pena que et mata el pobre cor i t'hi atura la sang perquè s'hi podreixi. Una pena que, com les penes més grosses, no es pot explicar. No la deixis fugir. Si aquesta pena se n'anés, tornaries a no ser ningú. M'amagava de dia i caminava de nit. Però un matí vaig arribar mort de gana davant d'un camp de pastanagues. Donava gust de trepitjar tanta fulla verda. Eren unes pastanagues no ben acabades de fer, tendres com l'aigua i més dolces que la mel. Si fas el conill et tiraré una perdigonada que no te n'aixecaràs. A la llinda del bosc, un home, vermell de cara, m'encarava l'escopeta. Conill, conill! Vaig sortir del camp com si m'empaitessin amb el gos del caçador al darrere. Camps a través, vinyes a través, fins que vaig arribar al peu d'un pujol que tenia un castell al capdamunt. El mar, al meu davant, era una festa major d'onades. No gaire lluny de la platja, una roca en forma de balena estava coberta de crancs. Estava massa cansat per anar a buscar-ne. A dalt del pujol em vaig asseure d'esquena a la muralla atapeïda de caus de sargantanes. Tot d'una vaig sentir unes veus que cantaven una cançó d'escopetes i de bales. Per entre espígols van sortir 2 caps de noi. Un era pelat, l'altre cobert de cabells negres. A tots 2 nois els faltava un braç. El de la dreta no tenia braç esquerre i el de l'esquerra li faltava el braç dret. Sense deixar de cantar, es van asseure d'esquena a mi i bastant més avall d'on jo era.
portaven motxilles plenes a rebentar. No podia veure què menjaven. Bevien a raig d'ampolla. El dels cabells negres va dir, tot aixugant-se els llavis, va plorar molt, la Isabel? Calla. Devia plorar molt. Calla. Em pensava que no podries deixar-la. No em vull casar sense el braç. Li vaig tornar a la postal de la magrana. El dels cabells negres va dir, quan s'haurà acabat la guerra, buscarem un coix que toqui la guitarra i ens posarem a cantar-la per tots els pobles. Direm que ens havíem rigut de les bales i de les bombes. Jo, va dir l'altre, ploraré el meu braç tota la vida. Viuré corcat de ràbia, tot jo un sac d'enveja. No pensis en el braç, cantarem i esvararem els cors i escalfarem els caps. En havent menjat, em van passar pel davant sense veure'm. Bé, aquí s'acaba la història i abans de passar al refrigeri de Santa Catherine, volia dir una mica el menú, tal com està explicat al capítol 30 de Quanta guerra. Aviat van sortir de la masia dones carregades de menjar. Van escampar per la taula plates plenes a vessar de pernil de moltes menes, llonganissa a talls, muntanyes de llagostins descloscats, musclos coberts de salsa rosa, petxines ofegades en salsa verda, cues de llagosta amb els voltants guarnits de maionesa. Dos homes com dos matxos van portar gibrells d'amanida, enciam i tomàquet barrejat amb olives verdes i negres i gibrells vessant d'albergínies i pebrots vermells. Tot escalivat.